Non sé quin dia. No sé encara, mare. No sé. Quan pugui, de seguida que pugui, vindré. Ai, va, no comencem, si us plau. Per favor. De veritat, mare, per favor, no comencis a plorar, per favor, t'ho demano, per favor. Escolta'm, intentaré venir l'abans possible. Mira, intentaré venir demà, si puc. Sí, demà a la tarda, quan plegui de treballar, intentaré passar un moment, eh? No ploris, eh? Per favor, no m'ho facis, això, no comencem. No ploris. És que sempre igual, de veritat, no ploris. Fes el favor de no plorar, per favor, tranquil·litza't una mica. Camines per Serena amb aquest manetjar d'anca. Fa mal, eh? La mà. Yeah. Yeah. Snowberry there, are you talking to me? Mira, que te'l vaig aprofitar. Espera. Oh. Mira-lo bien, eh? Espera, eh? Hola, un moment, queda aquí, sí? No, no, jo t'estimo, papa. Tranqui, tio. Oh, venga, a ver, a ver. Tonto com tu sols.
Sí. Podria fer això també. Molaria. Ok, el que fem. Vinga, va, va, que hay que ir a declarar. Tu, guapetón, desperta. Ei! Tens ben agafat? Sí, grava, grava. Vinga, va. Ja és l'últim, és l'últim. Va, aquí està, ja estamos. Ja estamos, si queda nada. Queda esto, solo. Va, toca esto. Vinga. Un intercontan. Luis Rodríguez Zapatero. No. José Luis Rodríguez Zapatero. Este. Aparte creo que hemos preparado cosas para vocalizar. Porque me dice el refrán que para Santa Cecilia al 20. Menos mal. Primero me sale el pollo en harina, el pollo. Molt tancada. Està bo? Que no comuniquen, que es socialitzen. O más o menos. 75.000 y lo tiene bastante crudo José Fernández, dice, celebra el juicio. Que no menges tú. Yo creo que José, que siempre ha tenido una privacidad muy grande. Pues es un maximente se te congelan las ideas. La interacción que ellos tienen encima del escenario es una tanto rollo de macabeo. Uno papa por ¿qué has fet avui? Uno papa por parte de los... ¿De qué país es capital? Sí. Gracias. No bien, no. Muy bien. Yo veo una persona riendo con una caja, peinada casi como yo. Pero te viste, que se lo reflejaba. Netejat la teva habitació. Sí, ho he vist. Va ser una condició ja d'ampliar aquesta notícia que hem conegut fa poca estona, que hem conegut aquest matí mateix, i pel dinàtor de Marín ja va ser aparegut. Roger, se l'ha trobat, no se l'ha trobat? Bon dia, Elena, doncs sí, ara fa molta estona que el cadàver que tenen se l'ha trobat i mort. Ha arribat amb aquell barco vermell que veieu al fons de les imatges. És un barco vermell, d'una taronja, i ja s'ha de dir aquí, el barco Salva Mar, que s'ha encarregat I'm wondering what you got for me. Egyptian cutouts out to be my lady only. I'm wondering what you got for me. Egyptian cutouts out to be my lady only.